El carbur, la pedra que fa llum. El carbur de calci, la pedra que fa llum, fou un compost químic revolucionari del segle XIX. Sintetitzat per Friedrich Wöhler el 1836, no va ser fins al 1892 que els químics Thomas Wilson i Henry Moissan van desenvolupar aquesta tecnologia per produir-ne en massa. Tres anys més tard, l'empresa suïssa Aluminium Industrie AG en va iniciar la fabricació a escala industrial. La primera aplicació important va ser l'acetilè, un nou gas combustible que va desencadenar una autèntica carrera industrial de patents per la potència lumínica que irradiava. El carbur berguedà. Un dels artífexs de la transformació lumínica al berguedà fou l'empresari José Enrique de Olano. El qual, juntament amb Antonio Iturralde, va publicar l'Estudio Comercial sobre la Fabricación del Carburo de Calcio en España, on defensaven el seu ús agrícola per donar sortida a l'estèril del carbó, la pedra calcària. És amb aquesta estratègia industrial que el 6 de novembre de 1899 la fàbrica Carburos Metálicos va iniciar la seva activitat en un emplaçament estratègic proper a la colònia Rosal, on es concentraven el carbó de Fígols, l'energia del canal industrial, les pedreres de calcària del Roc Gros, roca mussolera i calròs de Marolla, a Cercs, juntament amb el nou ferrocarril de Cal Rosal a Manresa. Tot i que ben aviat es va comprovar que el lignit berguedà generava un excés d'impureses per fabricar carbur de calci de bona qualitat, és indiscutible que la nova fàbrica va contribuir a l'expansió del llum de carbur a la mineria local. Actualment, no se sap exactament quan es va introduir per primer cop aquest sistema a les mines de l'Alt Llobregat, però consta que les primeres proves es devien efectuar entre els anys 1906 i 1907. L'any 1908 ja hi era present i es documenta com a únic model d'ús el 1912 a l'informe de les mines de Carbones de Berga S.A. de l'enginyer Luis Suárez del Villar.